Sabeu qui dialoga al llit amb... Amb qui toqui. Amb qui toqui? Qui? Sí. De fet, amb qui se'm posi al costat vol dir que vigila. Vigila que aquesta t'emportaré dins del llit a parlar. Home, aquí han començat algunes històries, Viviana. Per això. Però això del llit, això és un concurs? No, De moment De no hem entrat a fer competicions. Esforça't perquè jo estic fent cua, eh? Vigila, no em donis una idea. Vigila, no em donis una idea. Joan, jo t'explico. L'altre dia aquí hi havia assegut la Viviana i el Bruno Oro. Doncs se n'han anat al llit. El Bruno Oro? Se n'ha anat al llit? Vols veure-ho? Amb ella. Amb ella, Et tocarà competir amb el Bruno Oro, eh? Sí, mira, Joan, veiem-ho i després la Viviana ens explica. Bruno, has canviat els llençols per mi? No, No. Cada quan els canvies? cada 15 dies. Ets presumit? Polita i presumit? Cada cop menys, i des de fa uns anys gens. És a dir, ara, per exemple, fa molt que no em compro roba, molt. Sí. Molt, mesos. No, i no sé, que he fet un camí una mica cap a dintre i no cap a fora. Llavors el tema extern no em preocupa massa. Hem millorat amb aspectes, crec jo, humans, de tolerància, de paciència, de més tranquil·litat. Al llit també ets llavors més tolerant, més pacient, més tranquil? Sí, potser sí. Sí. A mi em costa dormir amb algú, eh? En sèrio? Sí, em costa. Crec que el dormir és una cosa pràctica. Finalment, hem de dormir sols. Totalment. No hem de compartir el son. Que tu molts cops has dormit bé i el teu nòvio de pena i viceversa? Que els sons no interfereixen? Per tant, és una activitat pràctica d'un mateix. Et costa llevar-te? Per anar a treballar, sí. No, que tu lleves molt d'hora, a part. Per no Vaga- fer cracòvies. I amb dutxa inclosa? Sense dutxa. Sense dutxa? Mai. Després vaig al gimnàs sempre. En sèrio? Sí, no puc dutxar-me jo al matí, mai. Va! Mai. O sigui, vas a treballar sense dutxar-te? Sempre. Sí, noi, és així. Tothom ho sap, allà a la feina. Te'l fas al llit? No. Ai, m'has estat a punt de dir Sí. eh? És que, esclar, la tentació de mentir en el llit, es menteix molt en el llit. Sí? Tu Jo crec que menteixes sí. molt. No, jo no. Jo he dit que es menteix molt. Val, però tipus què? Tipus quines mentides, per exemple? Llavors ja menteixes a l'altre, no? Perquè estàs com, saps, al llit, estàs tou, Ja. estàs com... Clar, és com un territori idíl·lic, també. vols Sí, que tot sigui bonic, exacte. I no? llavors dius, ai, demà anirem a fer una excursió a la muntanya, no? Sí, que bé. I l'endemà estàs a la Meridiana, a l'Hipercor, comprant iogurts. Tu que has viscut sempre envoltat de dones, a la teva família, aquí al llit n'hi has portat moltes, hi ha molta rotació de dones? Veig que les teves preguntes no són precisament del doctor Estivill. Rotació de dones, quina cosa més feixuga, no? No hi ha, cada cop hi ha menys rotació de dones. N'hi havia hagut un temps, ara ja no n'hi ha de rotació de dones. Vale, doncs ara ens posarem a dormir. Molt bé. Pel que m'has dit, tu t'estiraràs aquí, sempre dorms aquí a la dreta? Al mig, normalment. Al mig, clar. A més, faig així Així. i he d'estar al mig, o sigui, just al mig. Doncs farem això, com que em faràs fora, jo m'aniré, ja he vist l'habitació. No, perquè jo tu, veus, sí que et deixaria dormint, perquè jo crec que tu de seguida cauries Morta. fulminada i jo et deixaria dormint, així raulideta, va, posa't allí, i jo aniré a l'estudi de coixí per estar més... Estàs bé així, no? Molt bé. Veus, i ara faria allò de dir, vinga, queda't aquí, que vagi molt bé. És a dir... Ai,